Amb aquest pla de màrqueting tenim el repte de ser una de les tres destinacions líders dintre d'Europa. En aquest sentit, per poder-ho fer-ho possible, comptem amb la nostra xarxa especialitzada d'oficines repartides per arreu del món, no només en el continent europeu, sinó també en altres països, com pot ser Àsia, com pot ser Amèrica, i amb ells conjuntament, doncs, que són els millors coneixedors i ambaixadors doncs, del nostre país terres enllà, doncs, el que intentem és que ens ajudin a poder fer possible que aquest lideratge de Catalunya doncs, sigui possible.